Hello, how are you, third class? Are you okay? I'm here at my home. This is my music studio, and I'm going to teach you the song of nanos i gegants. Hola, classe de tercer, com esteu? Este és el meu estudi de música i vaig ensenyar-vos la cançó de nanos i gegants, que vos la sabeu, però segur que no sabeu que té lletra. O potser algun afortunat o afortunada ho sap. He trobat en un document a la Universitat d'Alacant, he trobat la lletra de nanos i gegants i segur que algú papi i el mami se la sap o pot ser no. A mi n'hi havia trossos que no sonaven. Aleshores anem a treballar la lletra. Vos posaré així baix. Here are the lyrics, okay, to sing, yeah? But now in a little parts. We have three parts. The A part, B part, and the C part. The A part, vale, començarem per el tema A, que la lletra va canviant. Fa més o menys. Nanos i gegants, xicotets i grans, han vingut ací. Hasta ahí més o menys vos ho sabeu. Repeat, please. Nanos i gegants, xicotets i grans, han vingut ací. A tocar-se el nas, nanos i gegants, xicotets i grans. Second part. A tocar-se el nas, nanos i gegants, xicotets i grans. A tocar-se el nas, nanos i gegants, xicotets i grans. Now, all this part, the A part, will be nanos i gegants, xicotets i grans, han vingut ací. A tocar-se el nas, nanos i gegants, xicotets i grans. Now, the part that is different, the B part, is you sing in Spanish, okay? La part B va en castellà y va dir més o menos. Ya vienen los cabezudos por la calle del portal. Ya vienen los cabezudos por la calle del portal. Again. Ya vienen los cabezudos por la calle del portal. Los gigantes van delante, los cabezudos detrás. This part I haven't listened to that ever, okay? No lo había sentido en la vida. Y más o menos fa. Ya vienen los cabezudos por la calle del portal. Los gigantes van delante, los cabezudos detrás. Uf, okay? A part and B part. Nanos i gegants, xicotets i grans, han vingut ací. A tocar-se el nas, nanos i gegants, xicotets i grans. Ya vienen los cabezudos por la calle del portal. Los gigantes van delante, los cabezudos detrás. Per això, xicotets i grans, quan serem fadrits, tots serem iguals. Ja? Per això, xicotets i grans, quan serem fadrins, tots serem iguals. A part and B part. Ready? Nanos i gegants, xicotets i grans, han vingut ací. A tocar-se el nas, nanos i gegants, xicotets i grans. Ya vienen los cabezudos por la calle del portal. Los gigantes van delante, los cabezudos detrás. Per això, xicotets i grans, quan serem fadrits, tots serem iguals. C part. This is the fast part, and you change the rhythm. ¿Vale? Ahí es canvia el temps, que és una cosa que anem a veure també este trimestre, perquè anem a treballar música del folklore, i el folklore canvien els compassos i una meravella. C part, ok? Per Sant Joan i se'n a ballar tots els nanos de la capital. Again. Per Sant Joan i se'n a ballar tots els nanos de la capital. Per Sant Joan i se'n a ballar els gegants de tot Alacant. C part again. Per Sant Joan i se'n a ballar tots els nanos de la capital. Per Sant Joan i se'n a ballar
els gegants de tota Alacant. Més o menys, that is the end of the song. Okay, you want to sing all together? Yeah? Ready? Nanos i gegants, xicotets i grans, han vingut ací a tocar-se el nas, nanos i gegants, xicotets y grans. Ya vienen los cabezudos por la calle del portal, los gigantes van delante, los cabezudos detrás. Per això, xicotets i grans, quan serem fadrins, tots serem iguals. Per Sant Joan i se'n a ballar, tots els nanos de la capital. Per Sant Joan i se'n a ballar, els gegants de tota Alacant. Yes, you did it! Okay, now the idea is to play this song. You don't have instrument at home and you don't have recorders, so you are going to play with virtual pianos, xylophones. Don't worry if you don't can play that, okay? We can make rhythms, we are going to make a lot of things. This week we are going to start playing rhythms, vale? És que esta setmaneta anem a començar tocant el ritme de la cançó i la setmana que ve ja començarem tocant notetes i trossets. A veure, n'hi ha molts de vosaltres que en una sessió podeu tocar-la sencera. N'hi ha altres que necessitareu d'ací a que acabi l'estiu per a tocar-la. Així que relax, ¿vale? Relax. És per a divertir-vos, desconnectar, tenir també esta connexió en que siga veurem un poquito i jo vos veuré, pues, bueno, si alguno vol enviar-me alguna cosa, pues m'ho pot enviar, ¿vale? Vinga, mos veiem.